El llibre és la suma de tots els coneixements que hi ha de diversos estudiosos sobre l'obra de Foix o de Carner o de Perucho o de Miquel Martí i Pol, però està escrit amb la singularitat perquè ningú s'hi avorreixi, al contrari, s'hi senti atrapat des del començament fins al final, per bé que hi ha molta informació, amb la particularitat que cada capítol està interpretat des d'un punt de vista gairebé cinematogràfic, amb una tècnica sovint diferenciada. Per exemple, què té a veure Salvat Papasseit i Joan Miró? Es van veure, es van conèixer, perquè com tothom sap, Salvat Papasseit va morir ben jove, problema de tuberculosi, havent deixat 4 llibres extraordinaris. Nosaltres sabem, a través de la biblioteca personal de Joan Miró, que els poemes en rondes sardzianes ja estava dedicat a mà per part de Salvat en el seu amic Miró. Sabem que es troben, si més no, una vegada a París, perquè a l'ocasió de la segona vegada que Miró hi va, el Papasseit hi està anant d'acompanyant per anar a comprar obres per vendre a Barcelona de llibres de la nova literatura. Què té a veure Josep Carner, noucentista, amb l'esperit d'avantguarda de Joan Miró? Tots dos són, després de la guerra, els dos grans símbols de la defensa de la llengua i la cultura catalana a nivell internacional. Carner com a poeta, diplomàtic que s'havia mantingut fidel a la República, que després d'haver passat una temporada a Latinoamèrica es casa, abans es casa i viurà a la Universitat de Brussel·les. Quan Joan Miró convida a Carner, que l'havia llegit ja en la seva primera versió dels poemes a totes les criatures, traduït per Carner, Carner torna a fer una nova versió especial per a Joan Miró. És a dir, és un llibre que ens confessa secrets impressionants. Per exemple, Miquel Martí i Pol. El nostre editor, Gaspar, en tenir coneixement que Miquel Martí i Pol té símptomes de la seva malaltia degenerativa, per animar-lo i engrescar-lo, van a veure, li porten un gravat de Miró i li fan l'encàrrec de fer uns poemes per il·lustrar aquest gravat. Miquel Martí i Pol s'entusiasma i fa uns poemes sobre els 5 sentits que ell perdrà: la vista, l'oïda, l'olfacte, el tacte, etc., més el seny. I quan Miquel Martí i Pol va creixent, gràcies a que es converteix en el poeta símbol en la transició política, després d'Espriu, més tancat, en tot aquest procés va creixent i clar, el llibre triga 5 anys a fer-se. I al final, no explicaré el secret, Miquel Martí i Pol es posa fins i tot nerviós. I aportem un document aquí, que ara ho deixo a l'atenció i al cuc dels nostres lectors, on fins i tot es planteja de canviar d'artista. I recula i diu, això no ho sabrà mai ningú. Els nostres lectors, gràcies a la investigació, podran descobrir l'entretallat d'aquest misteri. O el mateix podem dir de Salvador Espriu, o la intensa relació d'investigació que tindrà el gran poeta Pere Gimferrer, que tanca el cicle amb l'avantguarda ja clàssica i ell com un estudiós que no fa diferència entre el coneixement i la poesia.